Som els alumnes de segon de primària de l'escola Sant Ramon de Penyafort de Vilafranca. Som les classes dels Minions i dels Koalas i ens fa molta il·lusió participar en el petit congrés del 21. A la nostra escola treballem al medi social fent projectes com el de la Barema, el de poble i ciutat, el dels mitjans de transport. I el que us volem presentar aquí i avui és el projecte Slow Food. Un projecte que uneix alumnes, avis i cuiners per protegir els nostres productes locals. Vam començar el projecte amb el conte de la Carola i l'Escarola Perruqueta. El conte ens va donar peu per internar-nos a aquest tipus d'escaroles i promoure la seva recuperació. Ens va encantar veure tot el procés, des de que es va plantar les llavors fins que es va menjar les escaroles. Sabíeu que les escaroles perruquetes són més petites que les altres? I que tenen un color verd fluix i són més dolces. Sí, sí, tot una delicatessa. Alguns dies ens hem convertit en pagesos i hem après a conrear escaroles. Altres dies ens hem convertit en ajudants de cuiners i hem après a fer menjar amb les nostres escaroles. Un altre dia ens vam convertir en conferenciants del nostre projecte. I vam acabar el projecte aprenent a fer un bon xató picat amb ametlles, avellanes, nyores, alls i tomacons. Buf! Molts dies i molta feina. El que més ens ha agradat del projecte ha estat aprendre moltes coses sobre el pagès i el cuiner que ens han ajudat. El que més ens va costar el projecte va ser tenir paciència per arribar a tenir les escaroles grans. Fins aquí l'explicació del projecte Slow Food. Esperem que us hagi agradat la nostra presentació i moltes gràcies per la vostra atenció. Ei, un moment. Abans d'acabar, una pregunta perquè comenceu a pensar. Sabeu de què es va disfressar la Carola al final d'aquest conte?